Hola, xiquets, com esteu? Benvinguts al Museu de l'Arròs. El meu nom és Doña Mona i sí, heu encertat. Soc una mona de Pasqua i estic feta amb farina d'arròs. Em deixeu que us conte la història de la meua família? Tradicionalment, els dies previs a la Pasqua, la gent evitava menjar carn o ocellet. Perquè els ous no es podriren, els feien durs com els de les ensalades. Quan arribava el diumenge de Pasqua, solien regalar-los a les persones que més estimaven. Amb el pas del temps, els ous durs van començar a col·locar-se sobre pans de massa dolça, convertint-se en les mones que coneixem nosaltres. La tradició continua evolucionant. Per això, avui dia, els ous de veritat se substitueixen per ous de xocolate. La paraula mona prové de la llengua àrab. Munna significa regal. Precisament per aquest antic costum de regalar ous ens van posar este nom. Hi ha una altra paraula que també prové de l'àrab i que es refereix a un aliment que està molt present en les nostres vides. Efectivament, l'arròs. De fet, van ser els àrabs els primers que van cultivar arròs a València. Us agrada l'arròs? A mi m'encanta. Per això m'agrada molt també este lloc, este vell molí d'arròs. Mireu quines màquines tan antigues! He descobert que fa molts anys els grans d'arròs es molien en molins més primitius que aquest fins a convertir-los en farina. Després, eixa farina s'utilitzava per a fer un munt de postres i de dolços, alguns tan rics com jo. Amb el pas del temps, els cuiners es van adonar que cada gra d'arròs per si sol era capaç de molt més. Perquè quan els ficaven sencers dins d'una olla amb caldo, cada gra s'omplia de caldet i això significava que s'omplia de sabor. L'arròs va fer el gran salt i es va fer famós a tot arreu. A la gent li va agradar tant este nou ús que prompte van començar a imaginar una infinitat de receptes, perquè l'arròs era capaç d'absorbir tots els sabors del món. Segur que tots teniu una recepta d'arròs favorita. La setmana que ve participaré en un concurs de cuina d'arrossos, per això porto este capell tan xuli. I ara necessite la vostra ajuda. He de cuinar un arròs típic de Pasqua que complisca amb la tradició que us he contat. No pot portar carn, solament verdures, hortalisses i peix, que per cert, amb l'arròs estan boníssims. M'han dit que així podeu ajudar-me a crear la meva recepta d'arròs de Pasqua, que els ingredients estan en este molí i que he de col·locar en la paella sols els que em servisquen. M'ajudareu a trobar-los? Així creem la recepta entre tots. Us estaré sempre agraïda.